Artur Mas, Isidre Fainé, Emilio Botín, Javier Godó, Francisco Marguenda, Juan Luis Cebrián i companyia. M'adreço a vosaltres per informar-vos que el poble ha fet un pas més per trencar la vostra dictadura informativa. Prop de 2.000 persones ens hem unit per crear la publicació amb més exemplars de Catalunya. A partir d'aquest 15 d'abril, La Vanguardia passa a ser la segona publicació informativa amb més exemplars. A partir de demà, la publicació amb més exemplars de Catalunya es diu Cafè amb llet i està fora del vostre control. ¡Qué maravilla! Hem imprès 145.000 exemplars. Demà els començarem a repartir per tot Catalunya, als bars, a les perruqueries, a les fàbriques, als hospitals, a les fleques i a les escoles i universitats. I això només és el principi. El mes que ve, més. Espero que us agradi.